estem en la zona d'expansió de la nostra ciutat. Des del punt de vista de planejament, aquí és on la ciutat pot créixer. Aquí és on nosaltres hem pensat que es podia encabir la proposta d'habitatge de protecció oficial per la nostra gent gran i per als joves de la nostra ciutat perquè no hagin de marxar. Aquesta proposta d'expansió de la ciutat ha de complir una sèrie de requeriments fonamentals per nosaltres, que és un d'ells el respecte per la flora i la fauna i el medi ambient de la nostra ciutat. Junts per Castelldefels.